Secretaria, moció del grup Més Xixona Acord Ciutadà a favor del dret a vot als 16 anys. El portaveu de Més Xixona té la paraula i ens explica aquesta moció. Sí, a veure... Vaig passar a llegir-la directament perquè tampoc és massa llarga i així ho entenem tots, sobretot la gent que es veu. Atès que l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa va aprovar l'any 2011 la resolució 1826 sobre l'enfortiment de la democràcia mitjançant la reducció d'edat per a votar als 16 anys, en què instava els estats membres a permetre el dret a vot a partir dels 16 anys, atès que l'esmentada resolució vincula els principis de la democràcia que exigeixen la participació del major nombre possible de persones en el procés polític i en la presa de decisions, amb la necessitat d'ampliar el dret a vot a 16 anys, i assenyala que l'evolució demogràfica a Europa podria portar a la creixement i marginació del jovent en el procés polític i corre el risc de ser dominat per qüestions principalment d'interès per a les persones de més edat. Atès que l'any 2007 Àustria es converteix en el primer estat de la Unió Europea en reconèixer el dret a vot a partir de 16 anys i que actualment ja són diversos estats que ja reconeixen el dret a vot al jovent a partir d'aquesta edat. En són alguns exemples Alemanya, Nicaragua, Brasil, Equador, Hongria, Eslovènia, Noruega o Argentina. Atès que l'estat espanyol, el jovent d'entre 16 i 18 anys no té dret a vot, però sí que té responsabilitats penals, dret a treballar i obligatorietat de pagar impostos, ple consentiment en els tractaments mèdics i dret al matrimoni, entre altres. Atès que entitats juvenils de referència, com som el Fòrum Europeu de la Joventut i el Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana, donen suport al reconeixement del vot a 16 anys. Per tots aquests motius, el grup Més Xixona demana a l'Ajuntament de Xixona i proposa els següents acords. Manifestar la necessitat d'avançar cap al reconeixement dels drets a vot a les persones majors de 16 anys. Instar al Parlament i al Govern de la Generalitat que incloguen el dret a vot de les persones majors de 16 anys en la llei electoral valenciana que cal actualitzar per garantir el dret a vot de les properes conteses electorals i comunicar aquests acords als diferents òrgans administratius. La moció és senzilla, la petició és clara i crec que no té molt més explicació. Molt bé, doncs iniciem el torn de paraula. Si Joan vol intervenir per part de Compromís. Sí, respecte a aquesta moció, només comentar que Compromís en el Congrés va presentar una proposició no de llei que versa sobre el mateix, per tant nosaltres votarem que sí. Ciudadanos. Sí, voy a ser escueto. Estamos hablando de algo de gran calado, que ya hemos transmitido en otras ocasiones, que necesita no solo pequeñas modificaciones, sino una reforma consensuada, que haga que nuestras elecciones sean más representativas, sean más igualitarias de la sociedad y los ciudadanos que eligen a sus representantes. En eso estamos totalmente de acuerdo, sobre todo los grupos minoritarios, ya que la actual ley electoral facilita el bipartidismo y dificulta el reparto igualitario de representantes. Desde Ciudadanos, por lo tanto, abogamos y abogaremos por un cambio de la ley electoral, desde un enfoque mucho más amplio y más profundo. Finalmente, hay algo que a la hora de presentar este tipo de medidas, pues olvidamos, y principalmente se olvida que para este tipo de circunstancias, que no es otra cosa que modificar la ley electoral de todos los españoles, hacen falta dos puntos fundamentales que aquí no se cumplen. Un alto grado de debate, que aquí no lo hay, y después del mismo, la recogida de las conclusiones en un consenso profundo que efectivamente sí derive en la consecución de una nueva ley electoral, que sirva para muchas legislaturas y no para una sola cosa. ¿Has acabado? De acuerdo. Fuensanta, por parte del Partido Popular. Sí, gracias. Yo voy a comentar que la etapa de la adolescencia de la que aquí hablamos, que es de 16 a 18 años, es un periodo muy complejo física, mental y emocionalmente. Los jóvenes todavía buscan su propia identidad. Están desarrollando sus códigos morales. Se enfrentan a muchos retos y tentaciones que no saben resolver. Es un periodo de rebeldía en el que muchas veces se decide y se actúa solamente por contradecir o por rebote. No están de acuerdo en nada, ni siquiera con su propio cuerpo. No han definido su personalidad. Y todo esto no lo digo con intención de ofenderles, ni de degradarles, ni mucho menos. Todos hemos sido adolescentes y esta etapa que hay que sufrirla no es mala, sino todo lo contrario, porque si la padecen es porque se están transformando.
y están pasando por una etapa que significa que están avanzando y que están cambiando para mejorar. Empiezan a captar tanta información que les cuesta diferenciar si esta información es incompleta o es errónea. Son muy vulnerables a las influencias, sobre todo de las amistades. Es verdad que sufren muchas contradicciones, como Meshishona dice en su moción. Se puede trabajar a los 16 años, pero no se puede conducir. Se puede abortar libremente, pero no se puede viajar libremente. Su derecho al voto puede aumentar su sentido de la responsabilidad sobre lo que es su país y cómo debe de funcionar. Pero no sabemos hasta qué punto sería un voto razonado o un voto vulnerable, tal como es y tal como son a esa edad. Tendríamos nuevas opiniones en las urnas, que sería bueno. El resultado de su elección puede jugar un papel muy importante en el desarrollo del futuro del país y hay que estar preparado para eso. Nuestra opinión es que es un tema para un debate largo y profundo a grandes niveles que debería servir para reestructurar en total, no solamente a la hora de votar a los 16 años, sino para reestructurar en total los derechos y las responsabilidades que les corresponden a los adolescentes. Ahora mismo la mayoría de edad está establecida a los 18 años y nosotros nos acogemos a ella. Esto. Por parte del Grupo Municipal Socialista, Cristian, com a regidor de Joventut. Bé, en ple segle XXI l'augment de l'esperança de vida deixa actualment el pes de les decisions en quant als processos electorals en la nostra democràcia en les persones en edat avançada. Per tant, falta més oportunitat de participació i que no només l'esperança de vida s'allarga per dalt, doncs que aquesta participació també pugui allargar-se per baix, per la part dels joves. I n'hi ha que donar un vot de confiança als joves. Però també és de veres que els joves necessiten més formació en democràcia, en llibertats i en drets. I per això ens cal una assignatura com era Educació per a la Ciutadania, que es va proposar en un govern socialista i que pensem que és molt útil per a que els nostres joves puguen estar formats i capacitats per a prendre aquestes decisions que hem dit que en una etapa tan vulnerable com l'edat que tenen de 16 a 18 anys, per exemple, que si estan més formats seran més capaços de prendre bones decisions. Per altre costat, el nostre partit ja ha apostat per donar-li la veu i el vot als joves. Nosaltres en les primàries que hem fet hem posat en pràctica això, així en el País Valencià, i també les joventuts socialistes ja duen també uns quants anys demanant que això es debata i que si pot ser que es dugui avant en el Congrés, que es reforme l'actual llei electoral en aquest sentit, entre altres. I també per últim, en 2016, en l'anterior curta legislatura que van tindre, van firmar una proposició no de llei per a debatre en el Congrés. Per tant, són arguments suficients per al nostre grup polític per a recolzar aquesta moció. Molt bé. Si voleu que comencem un segon torn, Mario, Sí. o passem a votar. Sí. Bueno, un poquet tant a Joan com a Cristian, des del meu punt de vista, si parlem de la mateixa proposició, simplement un detall. La proposició, notícia del Mundo del 9 de abril del 2016, la reforma electoral que afectaría a más de 800.000 jóvenes y llegó este martes al Congreso de la mano de Esquerra Republicana. Sí, sí, pero que la presenta Esquerra Republicana. Claro, que después a continuación para que la apoyen, que la recolzen, tal, no sé cuántos. Pero yo deixar entendre que l'equip la presenta en el Congreso és Esquerra Republicana.
Val? Correcte, la va recolzar, i per suposat. Val? Respecte al un poc el que estava dient Javier, de Ciudadanos, que no ha hagut debat i en grans línies la seva intervenció anava que necessita un ampli debat i que necessita una modificació completa. Al final, el tema de baixar de 16 a 18 anys és una cosa clara, concreta, i que el debat pot existir o no, però al final el Consell Europeu en l'any 2011 ja recomana que es baixa a 16 anys i diverses són les associacions juvenils que reclamen esta baixada. Que pot haver més debat? Possiblement. Que el que podríem entrar en una reforma o un debat complet de la llei electoral? Sí, però la diferència de donar-li dret a vot als menors, actualment menors, a la gent de 16 anys, no implica que després puguem debatir sobre si la llei és la més adequada o no és la més adequada. Crec que són dos debats totalment diferents. Si un debat és, el que nosaltres posem avui damunt la taula, és on està la majoria d'edat i que aquesta majoria d'edat siga coherent, i en això enllaça un poc la intervenció del Partit Popular, la majoria d'edat és cert que en l'estat espanyol estan els 18 anys, però no és coherent en el que realment en la pràctica és. Al final, en la pràctica, és cert que la Constitució diu la majoria d'edat estan els 18 anys, però cada llei, i en aquest cas la llei electoral, fixa el topall allà on vol. Ja ho hem dit, entre 16 i 18 anys em puc casar, puc anar al metge jo soles i prendre el medicament que siga, tinc l'obligatorietat de pagar impostos, tinc dret a treballar, tinc responsabilitats penals, però, en canvi, no puc anar i decidir qui són els meus governants. M'ha dolgut, sincerament, la intervenció del Partit Popular. M'ha dolgut perquè jo ho he patit. Jo en 16 anys estava clavat en moltíssimes associacions, estava molt involucrat en moltíssims moviments d'aquest poble, i per part del Partit Popular s'ha dit que els joves de 16 anys no tenen personalitat, no saben tractar la informació, són manipulables i no tenen un vot raonable. Ma abuela, quan vaig a casa, no em coneix. I ma abuela té dret a vot i no em coneix. No sap qui és el seu net. En canvi, ma abuela té dret a vot i un xaval de 16 anys no. Bé, doncs continuem el segon torn de paraula. Si voleu intervenir de nou, pensant-te per la vostra part. No? Jo reiterar que els joves necessiten un vot de confiança i que són capaços de moltes coses els nostres joves, i que si a més treballem el tema de l'educació per a que tinguem dins de la llei educativa i dins del currículum una assignatura com Educació per a la Ciutadania que forme els nostres joves en llibertats, drets i en democràcia, estaran perfectament capacitats per a triar i defensar els seus interessos. Bé, passem a votació. Vots a favor de la moció? En contra? Abstencions? Us queda aprovada la moció. Passem al següent punt.